I aquest és un altre dels moments del cap de setmana, just al moment en què s'acabava el partit entre el CAC 7 Balonmano Granollers de José Luis Villanueva i el Canyamelar de València, el moment en què es confirmava la victòria per 23 a 20 de les noies de Villanueva i Robert Cuesta i, per tant, la classificació per la fase final de la Copa de la Reina. L'alegria inevitable. Les imatges ens encanten veure a les jugadores granollerines celebrar de nou una fita. I és que això és una fita històrica pel club. Per segona vegada en la seva història el sènior femení es classifica per la fase final de la Copa de la Reina. la primera vegada van eliminar el porriño aquesta vegada el Cayemerlar i jugaran aquesta fase final a finals del mes d'abril a, a la pista precisament del porriño Gallec. Alegria com no de les jugadores de José Luis Villanueva És l'alegria del CAC 7 Balomano-Granollers, després de guanyar el Canyamelar de València i classificar-se per segona vegada a la seva història per la fase final de la Copa de la Reina, les de José Luis Villanueva van vèncer en un partit coral i molt disputat, que van saber lluitar fins al final. Laura Estémba, amb 7 gols, i Paulina Buforna, amb 4, van ser les màximes anotadores del conjunt granollerí, que segueix creixent partit rere partit. És un equip que ha de créixer en base a experiències, i la Copa de la Reina és una gran experiència. Crec que s'ho mereix, crec que com eh, porto dient des de principi de temporada, aquest equip està treballant moltíssim i molt bé i arribar a la fase final és un gran premi del qual hem de gaudir i hem de valorar. Tot i la victòria final, l'enfrontament no va començar de la millor manera pel conjunt ballasà, que va patir en defensa davant el Canyamelar, que va dominar l'electrònic els primers minuts amb Nagore Sainz com a protagonista. L'equip granollerí va saber reaccionar ràpidament, apuntalant la defensa i amb Laura Stemba com a referent ofensiu. L'Alemanya es va posar l'equip a l'esquena i va liderar la remuntada del seu equip amb una màxima efectivitat des dels 7 metres, repartint assistències i marcant gols amb llançaments exteriors. El bon treball defensiu de les de Villanueva va provocar que el conjunt valencià estigués 10 minuts sense notar, tot i que en el tram final va reduir diferències fins a deixar el 14-10 a l'electrònic al descans. A la represa, les de Vicent Nogués van sortir amb tromba i liderades per la seva màxima notadora, Patricia Alonso, van aconseguir un contundent parcial de 2 a 6 que va posar l'empat al marcador. Villanueva va demanar un temps mort que va esperonar les seves jugadores i van poder fer un pas endavant. L'equip va anar teixint la victòria amb un gran joc col·lectiu i una circulació molt ràpida de pilota que va sorprendre el Canyamelar, que perdia de 3, 21 a 18, a 5 minuts del final. Destacar per una banda el partidàs de Paulina Buforn, Mireia Torres i Judit Bizuete, que estan creixent a passos de gegant amb Steinbach al costat. I per l'altra, també destacar la intensitat de tot l'equip i l'eficàcia d'Ona Baguer i Ana Rojas des dels extrems. Tot i que Nagore Sánchez va aconseguir el 21 a 20 a dos minuts del final, un gol de Judit Bizuete i un darrer d'Ona Baguer, després de dos temps morts seguits, van donar el triomf final a les Vallesanes. Estic molt feliç i molt content a l'esforç que ha fet l'equip per uh, uh, passar a la fase final. El no venir-se avall quan el Canyamelar ens ha remuntat 6-7 gols, crec que tenia la primera part, el continuar treballant de valent, el, la intensitat i la, uh, les ganes que tenen, crec que això és impagable. D'aquesta manera, el conjunt ballesà disputarà la fase final de la Copa de la Reina a Porriño, el 28, 29 i 30 d'abril. Un premi i una experiència immillorable per a les jugadores del CAC 7 Balomano-Granollers, moltes de les quals jugaran per primera vegada a la competició. Aquest any pues, estem totes molt contentes, perquè a més la plantilla també és bastant nova i hi ha molta gent que no hi ha anat i jo crec que per totes ens fa molta il·lusió poder anar a Porriño a la fase final i, i també si guanyat es pot. Pel Club Vallèsà serà la segona participació a la Copa, la primera dues campanyes enrere. El proper compromís pel conjunt granollerí serà dissabte que ve al Palau d'Esports, davant el Balomano Zuazo, en partit corresponent a la setzena jornada de la Liga Loteries.